parada tècnica, quilòmetre 20 de 41. Parem aquí a l'ombra, això és el riu, no riu, el riu va per baix Todrà i aquí no hi ha bars, evidentment. La zona turística ja s'ha passat. Doncs parem aquí, refrigerem i continuem. Quilòmetre 31, quasi bé, 31 graus, 1761 d'alçada, i aquí tenim l'embassament sobre el riu Todrà. Tiró, però bueno, el seu servei farà. Nosaltres anem cap a Cantalús, ben favorable. Mare de Déu per arribar aquí. Bé, uah! Bueno, 36, 20, 1800. Estem ja gairebé. Tot aquí és molt salvatge. Molt salvatge. Aquí una rampa amb un vent. Mare de Déu. Si arriba allà. Brochet. CD? Hola, bonjour. Brochet. Poulet de dinde. Non. Ah, bien. Pau.